Doncs, si us sembla, començaríem aquesta roda de premsa per presentar la 5a edició del Tarragona d'Etapes. M'acompanya Carles Cuenca, que és el màxim responsable de la empresa d'informàtica que ha dissenyat un producte que després presentarem, l'empresa tarragonina, un nom complicadíssim, W3IS2, però una empresa molt competent, tarragonina, que ha fet una aplicació que després explicarà.